en aquest espectacle està prohibidíssim anar-se'n a Cuenca. A veure, tampoc tenim res en contra de Cuenca, que ens encanten las casas colgadas y sobre todo sacarse el carnet de conducir en 2 semanas. Pero en este espectáculo queda prohibidísimo irse allí. Home, amb la d'hores que li han fotut assajant això, només faltaria que algun de vosaltres ens desconnectés. ¿Que se quieren ir a Cuenca? Pues se programan un viajecito para el puente y se están allí pues unos días tranquilamente. Pero ahora aquí a estar al lorito y atentos que luego preguntamos. Sí, el que se está rascando el brazo, que te estoy viendo, ya estás volviendo. Como pilla a alguien yéndose pa Cuenca, se va a enterar, vamos, sí se va a enterar. Em venia de gust juntar un equip de gent diferent, o sigui, gent de diferents sensibilitats i diferents mirades, juntar-les i fer un espectacle entre tots. ¿Cuánto falta? Espera, que miro el reloj. 1h20. És el curro més surrealista que he hecho en la vida. Jo estic fins als collons d'anar als llocs. Jo he anat de festa, he anat de viatge, he anat al psicòleg i estic fins als collons, fins als... Crec que ha fet una molt bona feina, sobretot el fet de trobar-se 4 persones. S'ha de tenir molt de respecte i s'ha de tenir molta paciència per poder escoltar totes les idees i saber dir quines funcionen i quines no. És com una sensació, no?, que et xucla. D'espiral. Sí, i no t'avisen, no et preparen, és que ningú et diu res. En un bucle todo el mundo, la meta. Dices, bueno, la meta. ¿Y el camino qué? ¿Y cuando el camino es de subida? Uy, la mochila se va haciendo grande. Volíem que hi hagués humor quan toquéssim aquests temes i després aquesta cosa l'hem aconseguit. Hola, em dic Vane, tinc 35 anys i vull tornar amb el meu ex. Les encarregades de pujar a l'escenari aquest muntatge sobre la crisi econòmica, la insatisfacció i la rutina són 4 joves i destres actrius gens mediàtiques que es posen en la pell d'un reguitzell de dones per narrar les cròniques i contracròniques de la vida diària en diàlegs creuats en la realitat. Cada text és diferent perquè l'ha parit una dramaturga diferent, però sempre hi ha un vincle amb el que t'està passant a tu i el que es veu reflexat en el text, no? Que després tu ja t'ho portes cap al personatge o pel que faci falta que assumir a la història. Benvinguda al tren de la vida. El títol, L'any que ve serà millor, no és més que l'expressió d'un desig col·lectiu, una provocació per a una obra que vol transmetre optimisme. Però què hi té a veure el teu ex, en què et sentis antiquada? Pues que el meu ex té una cosa molt bona, boníssima i excepcional en un home del segle XXI. Té pasta? No. Continua solter.